Riera, un jubilat que està fent funcions de bibliotecari de Sant Jeroni del Murtre, que ho coneixereu. Fa 2 o 3 anys que estic venint per aquí i més o menys anava fent una pregunta sobre un personatge que és el que us vull presentar avui. Sempre els hi deia, hi ha molta gent que passava per allà a Sant Jeroni, etc. Sabeu qui és l'Albereda? I un monjo de Montserrat, etc. Però res més. Vaig organitzar una exposició sobre d'ell i vaig trobar un personatge increïble, un català, no en diré universal perquè no m'agrada, però sí de lo que ara és més estil de dir la gran influència dels catalans en la història universal. Bé, és un llibre que està escrit però no està publicat, la seva biografia. Espero que algun dia o altre la publicarem. Començaré llegint una mica com comença aquest llibre i després, més o menys, diré descriure. És molt difícil en 10 minuts parlar de l'Albereda, però intentaré al màxim. En les diferents facetes de la vida d'Albereda hi descobrim un nen, un home, un monjo de Montserrat i un príncep de l'Església creat per Joan XXIII. Al llarg de la seva vida sempre hi és present la fidelitat a la seva terra, a la seva llengua i a la seva comunitat montserratina, participant activament en el creixement de la seva cultura i espiritualitat, les quals va defensar i promoure a través dels importants càrrecs i de les moltes relacions establertes per tot el món, pel seu paper rellevant en l'espai històric en què va viure, inicialment a Montserrat i posteriorment amb el càrrec que el Vaticà li va encarregar al llarg de 4 papats, des de Pius XI fins a Pau VI. Sí, Pius XI, Pius XII, Joan XXIII i Pau VI. 25 anys a la Biblioteca Vaticana, més els 5 anys i escaig de cardenal el van fer dispositari de la confiança de 4 papes, els quals es serviren d'ell per la seva erudició en temes bíblics, històrics i teològics, però també diplomàtics i en moments molt delicats en la història política i religiosa del segle XX. Roma va aprofitar el seu seny català, el seu sentit comú, el seu domini de llengües, diu que va arribar a comunicar-se amb 18 llengües diferents, a més de la seva postura clara i transparent davant de tot tipus de feixisme. Bé, és una introducció que us presenta el personatge. Badaloní d'adopció? Sí, no va néixer a Badalona, però a partir dels 5 anys o 6 la família es va instaurar a Badalona i tal. Va ser l'arxiver, va passar a monjo a Montserrat sense passar per les colònies al seu germà sí, perquè ell per una qüestió d'un accident no va poder ser, però al professar, ell es deia Joaquim, passa a dir-se Anselm Albereda. Va ser el primer arxiver de Montserrat, podem dir després de l'època de que Montserrat, des del 1493 a 1844, els reis catòlics van fer que la dependència de Montserrat a Ripoll passés en mans de la comunitat de Valladolid. Vol dir que ell entra a Montserrat, i encara Montserrat era un niu d'espanyolisme i de castellanisme molt poderós, i són la primera promoció de Montserrat que d'alguna manera intenta recuperar el catalanisme de Montserrat. Bàsicament, a la seva etapa de montserratina, ell fa molts llibres, però hi ha 4 llibres primordials de la seva col·lecció. La història de Montserrat. Fins a aquell moment la història de Montserrat era una cosa plena de tòpics, de dites populars, etc. D'ell, d'alguna manera, posa al seu lloc la història de Montserrat i és la millor història que mai s'ha escrit de Montserrat. Hagués pogut millorar-se si no s'haguessin perdut, seria llarg d'explicar, molts punts que ell tenia per ampliar-la, però que després de la Guerra Civil van desaparèixer. Després, l'abat Oliba. Ell fa una referència a l'abat Oliba com la base de la cultura catalana. Si avui la nostra cultura perviu i és poderosa i és potent, bàsicament és que des de Ripoll
comencen a crear unes bases de la cultura catalana. Sant Ignasi de Montserrat, un personatge que d'alguna manera descriu que és molt polèmic dintre els jesuïtes, perquè inclús ell presenta que Sant Ignasi és a través de Montserrat que es despulla de ser el cavaller, etc. I se'n va a la cova, etc. I aquí neix la Companyia de Jesús. Això és una data molt curiosa perquè els mateixos jesuïtes catalans, agafant gent de congregacions marianes, així anaven per totes les llibreries per comprar-lo i fer-lo desaparèixer d'això. Més endavant, el pare Batllori li diu si, havent llegit aquest llibre, he entès per qui m'he fet jesuïta. O sigui que, bé, és la polèmica jesuítica, etc. I després hi ha un moment que durant l'època del general Prim, tant el l'abat Marcet com ell se n'han d'anar una mica foragitats, etc. I ell aprofita per anar per tota Europa, a totes les comunitats benedictines d'Europa, i reuneix el que és la regla de Sant Benet, que hi havia una diversitat de versions, etc. I d'alguna manera les unifica i crea la regla de Sant Benet, que després passa a ser per totes les comunitats benedictines. Bé, ara organitza les festes de l'any jubilar del 1931, que van ser els 900 anys de la fundació de l'Abat Oliba, de la fundació que l'Abat Oliba va fer de Montserrat. Bé, ara passarem una anècdota de com a monjos de Montserrat. Els dos germans Albareda, que un va ser màrtir a la guerra, i la seva germana, el mateix dia canten missa a Montserrat i la germana es casa, i ells un fet, això. Hi ha moltes anècdotes d'aquest tipus. Ara passem una mica a Roma. Ell, el papa Pius XI, demana a Marcet que l'enviï per un mes un monjo que es diu Albareda. Seria llarg d'explicar els seus estudis de paleografia, etc. que fa, i per això el crida a Roma Joan XXIII i d'alguna manera el nomena prefecte de la Biblioteca Vaticana. És el primer que munta un servei de fotografia, perquè passava una cosa a la Biblioteca Vaticana, que anaven els cardenals i tot, i tothom s'enduia el que volia i es veu que era un desconcert total. I per tant, d'alguna manera, Pius XI el crida per dir, escolta, això s'ha d'arreglar. I ell ho arregla. És curiós que a la Biblioteca Vaticana hi acull un tal de Gaspari. De Gaspari després va ser el que, després de la guerra, va substituir el Mussolini com a cap del govern a Itàlia. Ell l'acull i l'amaga, diguéssim, li dona, inclús el fa servir com a secretari. Salva moltes biblioteques. Durant la guerra resulta que ell estant amb la condició, una condició molt segura, per exemple, salva la biblioteca de Monte Cassino. La biblioteca de Monte Cassino, que és on hi ha els còdecs, etc., més antics, etc. Ell, amb connivència amb els alemans que l'ocupen, i ajudat pels alemans, resulta que trasladen i salven tota aquesta biblioteca, a part d'altres. Fa de mitjancer per evitar l'enfrontament aliat a Roma. Roma és ocupada pels alemans i d'alguna manera logra que no hi hagi enfrontaments a la ciutat de Roma i no es destrueixi, com hagués passat si no hagués fet aquesta mediació. D'alguna manera, a casa seva, perquè ell té una casa dintre la Biblioteca Vaticana, és on els aliats es reuneixen, tots els aliats, per determinar el curs de la guerra i on es determina que De Gasperi sigui el seu d'això. Pius XI l'utilitza com a corrector de discursos, etc. Vidal i Barraquer, en el seu exili per no haver firmat la carta dels bisbes espanyols, s'exilia. Ell l'acull i ell s'autoexilia fins que no arribin les despulles de Vidal i Barraquer siguin retornades a l'estat espanyol. És curiós, seria molt llarg de dir, però hi ha la policia fa una descripció d'ell com a l'home més perillós per la seva ascendència al Vaticà,
etc., davant de l'estat espanyol, etc. D'alguna manera, i anant molt ràpid, deixant-me moltes coses, fa una primera còpia de seguretat quan encara la informàtica no hi era amb la Universitat de Sant Louis i la IBM. Ja intueix d'alguna manera la informàtica, però ell es va inventant molts sistemes de recopilació i per poder això. És un gran amic de Joan XXIII, d'alguna manera és dels 4 homes que fan possible que Joan XXIII s'atreveixi a la convocatòria del concili. Té una amistat de molt lluny, des que Joan XXIII va salvar el feixisme dels bisbes francesos, ell l'acompanya. I després, doncs, quan estan al Vaticà, inclús Joan XXIII el crida de tant en tant per dir escolta, vine que pugem, que veurem una pel·lícula junts, etc. Té molta relació amb ells. A la mort de Joan XXIII participa en el conclau, d'alguna manera. Joan XXIII és el que el nomena primer, és nomenat abat de Ripoll sense comunitat, però després Joan XXIII el fa cardenal, el crea cardenal i participa en el concili. I a la seva participació en el concili, m'haig de deixar moltes coses pel temps, hi ha una participació molt important seva en la qual introdueix la paraula vernacle en lloc de la llengua vulgar. Això necessita 2 cardenals més, un Suenens i un Rugamba, perquè d'alguna manera salva que les litúrgies d'allò, salva les llengües que no són oficials dels estats. O sigui que, si no arriba a posar aquesta paraula, el català no hagués pogut ser emprat a les litúrgies ni en res. Ell logra introduir, ho veu molt difícil, però s'aprova i després, és clar, és felicitat per tots aquells que s'haguessin trobat amb aquesta condició de no poder celebrar amb les seves llengües. També participa en el conclau de l'elecció de Pau VI a la mort de Joan XXIII, i d'alguna manera demana, és l'últim, diu, és les primeres projeccions que es feien del concili, que eren en color, la televisió, i es veu sempre una figura negra, perquè ell a Joan XXIII li diu, escolta, jo això d'anar vestit de cardenal i vermell i tot, i llavors hi ha imatges d'ell, un senyor que va de negre, de monjo, de Montserrat, participant al conclau, són detalls. Bé, diria, la gent que ha tractat, doncs, hi ha l'anècdota de Kennedy que passejant per Roma amb un cotxe, doncs se fa parar el cotxe, surt del cotxe i saluda el cardenal Vareda, etc. Però ell es fa amb la reina d'Anglaterra, es fa una quantitat, Schumann, Adenauer, von Brisbane, Perón, Aldo Moro, Balduí Fabiola, tot això com a diplomàtic d'alguna manera que l'utilitza el Vaticà en una sèrie de situacions. Batllori diu d'ell que és una de les ments més preclares universals que s'han pogut produir en aquesta història. Aquí he obviat la seva relació amb Montserrat, ja que necessitaríem un parell d'hores. Com és que, bé, estirant el fil de l'Albereda, doncs s'aprenen moltes coses de la història del nostre temps. Bé, res més. Espero que el llibre aquest surti aviat, encara que hi ha reticències a que surti, perquè com a benedictins generalment mai els seus personatges no els ha agradat mai que sortissin, però a més perquè a través de la seva història segurament podríem anar estirant moltes altres coses. O estaria 2 hores més parlant d'ells.